El mecànic fa el mateix que han fet els anteriors. Quan hi ha un moment en què ja no tens cap esperança, llavors... Crides als amics. Amigos del Toyota 9095. Clar, jo vaig explicar els símptomes que tenia i creiem que tenim bones notícies. Bueno, doncs aquí tenim els nostres primers òrics, que els hem trobat aquí a la carretereta que hem agafat per anar fins a Valvisbuey, que hem de dir-vos que el cotxe no funciona de la manera correcta, però la veritat és que almenys hem sortit. Anem cap aquí. I anem cap a Valvisbuey. És una pista tot de terra. Baixarem una miqueta les pressions de les rodes. Doncs sembla que hem tornat una altra vegada. Hem tornat a la ruta. El cotxe no acaba d'anar bé. No, però hem tornat a la ruta. Després de veure els òrics, i ara ens trobem aquest superpaisatge. Molt xulo. Una altra cosa curiosa d'aquí de Namíbia és que els núvols són una cosa espectacular. Semblen dibuixats. I les estrelles, uau, perquè nosaltres a Mauritània pensàvem, hòstia, aquí veurem unes... Però no, perquè com a mínim a l'època que vam anar nosaltres feia bastant de vent i llavors la sorra està en suspensió i no hi ha una bona... Però aquí crec que sí. Allí tenim a la Noe, que ja s'ha anat a explorar. I a veure, va, o sigui, ara ens dirigim cap a un lloc que es diu Valvisbuey, després cap a un lloc que es diu Swakopmund i després ja ens anem a una zona més inhòspita i llavors encara més inhòspits cap a Angola. Avui, abans de sortir, hem anat al Ministeri d'Afers Interns i Immigració, que és un edifici que han fet els xinesos estupendo, una passada. I hem anat allà perquè ens fessin una extensió del permís, que sí, que cap problema. Hem de pagar $600 namibis, cadascun. Si vas a la frontera, és gratuït. Doncs llavors el que farem és anar fins a la frontera, perquè passem de pagar 60 euros perquè ens facin un paper. Doncs ja era hora de poder fer un caminet així de xulo. És espectacular, això, tu. És espectacular. Ja era hora de deixar el mecànic. Encara se'ns encén la llum, ja ho sé, m'és igual. Passo. Per si anem a buscar els altres llocs de dormir, no són tan xulos com aquest. Ah, vale, doncs sí. Hem trobat un lloc aquí, molt xulito. Xulito. Sí, està molt bé, perquè veieu, la panoràmica és aquesta, aquest és el lloc d'acampada, i jo el que faria segur és venir amb el cotxe i dinar aquí. Ah, vale, perfecte. Passant aquestes muntanyes i ens està caient, bueno, una pluja que flipes. Però és que està tan bonic. No, és molt bonic, molt. Mira, feia molts dies que no dèiem que alguna cosa era molt bonic.
però volem que sigui el nostre campament. Crec que no té nom. Que poc. On va? I d'aquests m'agafarà un cobriment. Bon dia! Avui hem acampat en aquesta zona, en ple desert d'aquí de Namíbia. El que passa que no és el desert aquest de la sorra taronja típic de les fotos de Namíbia. Hem passat una nit superxula. Veieu? Això és inhòspit totalment. No hi ha res, ni ningú, ni animals. No hem sentit res en tota la nit. Seguim tenint unes sensacions de merda amb el cotxe. No tenim potència. És que les pujades fa figa. Ja no sabem per què, o sigui, ens hem gastat molts diners, molts. Ahir ho vam estar mirant i és una animalada. La bomba ja ens va costar 1.000 euros, el diferencial ens va costar 350 euros. Són hores i hores i hores. Estem molt desesperats, molt disgustats. Fins i tot ens està afectant en la nostra situació personal perquè ha arribat un punt en què és que no podem viatjar. Tu, el teu transport, la teva casa, no estàs a gust, no disfrutes. Llavors això ens està creant una situació de merda absoluta que no ho entenem, perquè és que no ens saben solucionar. I estem parlant amb mecànics bons, professionals, i tot i això no estem aconseguint. És que és molt vell. Check, això no és una resposta. Ara hem vist que hi ha però posa especialista en injectors, en bombes, que és el que nosaltres creiem que segueix fallant, tot i que els que la van reparar ens han dit que està bé, ja veurem. Llavors, ara agafarà la Noe fins a Walvis Bay, tenim uns 150 quilòmetres, i si les sensacions segueixen sent la mateixa porqueria que les que he tingut jo, i pensa el mateix que jo, anirem al mecànic. Portem 10 mesos de viatge i al mecànic, que hem passat més d'un mes, més de 30 dies al mecànic, sencers. No estem parlant de he anat 2 hores o he anat 3 hores, no, sencers. Ara estem travessant una zona. Ahir vam començar aquesta carretera, que és la C26, que va des de Windhoek fins a Walvis Bay. La Noe ara us posarà aquí un mapet perquè ho veieu. I són uns 250 quilòmetres? Sí, aproximadament. El tema està en que al principi els 125 primers són molt xulos perquè hi ha uns passos muntanyosos, molt guapo. Una vegada passes això, t'apareix la immensitat del desert. És aquest desert Pla, fins a l'infinit. amb una sorra blanca formidable. Fa molta calor, estem a 35-36 graus, l'ambient és extremadament sec, hem de beure sense parar, feia molt de temps que no bevíem tant. Sort que la nevera ens torna a funcionar bé. Ara ens anem fins a Walvis Bay. Ja us he dit fa una estona que la Noe provaria el cotxe i està d'acord amb mi, no estic boig. Només és una mica pesat, no està boig. Exacte. Hi ha moments que no té prou força. Té una falta de potència. Sembla que sigui la bomba, encara que ens han dit que està xequejada 2 vegades. Ens anem amb aquests superespecialistes amb injectors i bombes que hi ha aquí a Walvis Bay i quan arribem us ho expliquem. Som el mecànic. Me parto. No, és que no hi ha prou. Aquest és el seu rètol. Són especialistes en aquest tema. Ell ens ha dit que és molt probable que la possibilitat més gran que sigui un sensor que està a poder per aquí. Trencat o sí, variat o que Ara us ho sigui. ensenyem. Tenim bones notícies del cotxe? No. Per què? Això és molt difícil, no sabem si ho solucionarem. I on som ara? Estem a la bahia de Walvis Bay i està ple de flamencs. També hi ha pelícans, el que costa més de veure'ls, i també hi ha dofins, el qual costa encara més. Ens anirem a buscar un lloc per dormir. Aquí a la ciutat no pots trobar wild camping
Doncs buscarem alguna cosa que ens agradi. Els flaminguets els tenim aquí. He fot una ventada de por. No sé ni si se'm sentirà. Però demà tindrem un cop de sort i ens arreglaran el cotxe. Molt de vent. Absolutament de color salmó. No? Com? De color salmó. Uau, és brutal. Brutal! Què ha passat, dius? Si veieu la neu, que és sal, que fa tant de vent, sembla que com una maratona. Pues estem anant cap al final de la barra aquesta d'aigua, de les salines de Walvis Bay. Que és bonic, eh? És molt bonic. Això és una cosa xula que hi ha per fer, que és el Sandwich Harbour. S'ha d'anar per la platja i és molt arriscat perquè el tema està en que la marea puja i baixa i pots quedar atrapat entre les dunes i l'oceà. Sandwich Harbour es diu perquè està, exacte. Hi ha unes dunes entre 200 i 300 metres i l'oceà. Llavors, clar, quan puja la marea, T'aplasta. sandwich. El mar embogit aquí a Walvis Bay. És un mar super agressiu. Això és impossible de banyar-se. Com podeu veure, no hi ha ningú que es banyi. Som a Sogmund, tenim el cotxe fent el diagnòstic, no sé si en sortirem. Quan tornem de dinar mirarem a veure si ens han fet el tema del diagnòstic i si no ens ho han fet, ens l'emportarem. Això que esteu veient és un pont que va ser construït el 1905. Aquí a Swartmund, una altra cosa curiosa, és que és una zona de Namíbia que fa bastant de fred i que, a més, el mar està molt embogit i hi ha molta boira. Quan hem fet la carretera ens hem trobat una boira tremenda i ens expliquen que això és molt comú per al xoc que hi ha entre el desert i el mar, que està molt, molt fred. Ciutat xula, amb botigues boniques, amb totes les infraestructures i tot absolutament. Tenim bones notícies i males notícies, però l'important és que les bones és que estem pràcticament segurs que hem descobert la rada. I la rada era... que no està ben sincronitzada la bomba amb les marques que hi ha. El nostre mecànic Ha parlat amb els que van arreglar la bomba. no es vol fer responsable
i diuen que això no és un problema de que estigui alineat a dintre, sinó que la marca està fora. Clar, llavors diu que no és un problema de... Llavors no es fa responsable. Què passa llavors? Que hem de pagar 200 euros més, 230, per ser exactes. Doncs bueno, si ho solucionem, ho solucionarem. Tela, telita. Avui anirem a fer una cosa que es diu el Sandwich Harbour. Lo xulo és que has de conduir per la platja, ple de sorra, evidentment. Llavors, depenent de les marees, pots passar o no pots passar. Per això es diu sandwich.